Passatge del Crèdit. Entre 1875 i 1879 es va obrir el Passatge del Crèdit, comunicant el carrer Ferran i la baixada Sant Miquel, travessant els edificis de la Societat Catalana General del Crèdit, construïts en els terrenys de l'antic convent de l'Esperança. En aquest passatge es van obrir botigues d'objectes sumptuaris, com una galeria on venien artesania d'estil japonès, molt popular en aquells temps, una botiga d'objectes i decoració de Francesc Vidal, o el cafè inglés. Entre 1875 y 1879 se abrió el Pasaje del Crédito, comunicando la calle Ferran y la Baixada San Miquel, atravesando los edificios de la Sociedad Catalana General del Crèdit, Sociedad Catalana General del Crédito, construidos en los terrenos del antiguo convento de la Esperanza. En este pasaje se abrieron tiendas de objetos suntuarios, con una galería donde vendían artesanía de estilo japonés, muy popular por aquel entonces, una tienda de objetos y decoración de Francesc Vidal o el café inglés.